Perfecte. Bueno, bona tarda a totes. Benvingudes a aquesta xerrada de psicologia analítica junguiana i astrologia. Jo sóc la Núria Viladomat, per les que no em coneixeu, sóc la directora de l'Escola Noda Nord i sóc també la persona que hi ha darrere del perfil d'Instagram de la Lluna a la Pruna, que segurament la majoria de vosaltres m'heu conegut a través d'Instagram. Llavors, l'objectiu de la xerrada d'avui és parlar una mica de com unim aquesta dimensió de la psicologia analítica junguiana i l'astrologia, perquè segurament, si em seguiu el perfil, m'heu sentit a parlar moltes vegades de coses com inconscient col·lectiu, energia transpersonal, arquetips. Si també em seguiu en el podcast, també m'heu sentit molts cops fer servir aquestes paraules. L'objectiu de la xerrada d'avui és poder-vos explicar què volen dir aquestes paraules i també com les connectem a l'hora d'aprendre astrologia, perquè aquest és l'enfoc que agafem des de l'Escola Noda Nord. Totes les formacions d'astrologia que fem astrologia psicològica, però concretament astrologia psicològica d'aproximació junguiana, que això li dona una sèrie de matisos que avui us els aniré explicant, d'acord? Part de l'objectiu també aquesta xerrada s'engloba dins d'aquestes últimes xerrades que fem de l'any, que també són per apropar-vos la formació que comença el mes de gener d'interpretació de cartes natals. Cada any fem una formació que dura un any i on ensenyem totes les eines necessàries perquè pugueu aprendre a interpretar una carta natal a nivell bàsic des d'aquesta aproximació de psicologia analítica junguiana. Per tant, al llarg d'aquesta formació, a part d'aprendre astrologia, també aneu aprenent una sèrie de conceptes perquè després, a l'hora d'apropar-vos a una carta i fer la lectura psicològica, ho pugueu fer entenent bé què és l'inconscient, què és el conscient, com la persona es col·loca a la carta, etc etc. D'acord? Bueno, doncs, si us sembla, arrenquem. Jo us passo per aquí, pel xat, una sèrie d'enllaços, vale, que són de la nostra web. Això ho faig perquè, si no, la Marina, que és la community manager, després em renya perquè diu que no faig prou promoció de les coses. Vale, vale, ja està, ja ho teniu aquí. Us he inclòs part d'aquests links, a part del link del curs anual, que és aquest que us acabo de comentar, també hi ha un link d'un curs d'introducció a l'astrologia moderna, on passem per signes, cases i planetes des d'aquesta versió junguiana, explicant-vos-els des de l'energia arquetípica, que avui us explicaré què és. És un curs d'un cap de setmana només per les que sou curioses de l'astrologia, que fa temps que esteu navegant en aquest món, que aneu picant d'aquí i d'allà, doncs aquest curs us pot servir per posar una mica d'ordre. I també us he posat l'enllaç d'una xerrada gratuïta que farem el mes de novembre sobre relacions escorpianes i plutonianes. No sé si algunes de vosaltres teniu contactes de Venus en Plutó, la Lluna en Plutó, el Sol en Plutó, Plutó a la casa 7, molts planetes escorpí. Tot això, si teniu aquest tipus de posicions, o a la casa 8 també, és fàcil que els vostres vincles estiguin tenyits d'aquesta energia que habitualment està molt associada a relacions tortuoses, relacions tòxiques, etc, però perquè col·lectivament tenim encara un assumpte pendent amb l'energia d'Escorpió, que no l'hem acabat d'entendre bé. És una energia que potencialment ens convida a fer una sèrie de canvis interns, posa de manifest una sèrie de limitacions que tenim, i quan teniu aquestes posicions a través dels vincles, tot això aflora. Vale? Llavors, aquesta xerrada us he posat l'enllaç per si us hi voleu apuntar, serà el mes de novembre. I ara sí, comencem a entrar en matèria. No sé si esteu familiaritzades amb l'obra de Carl Gustav Jung. Jo, les que em coneixeu potser una mica més ja ho sabeu, jo estic fent recerca a la universitat, estic a la Facultat de Psicologia de la UB fent el doctorat i estic investigant precisament de quina manera podem connectar astrologia i psicologia analítica junguiana i com l'astrologia pot ser una eina que desplegui el que és les dinàmiques psíquiques d'una persona a través del símbol. Jung va ser un deixeble de Freud, és a dir, de fet, durant molts anys, Freud va considerar Jung un dels seus delfins, volia cedir-li el llegat de lo que era l'anàlisi freudià, però a mesura que anava passant el temps, Jung va començar a veure que aquesta idea que tenia Freud
que la psique humana es partia entre conscient i inconscient i que en la part inconscient hi havia tot el que eren desitjos primaris reprimits, especialment al voltant de la sexualitat, Jung va començar a veure que la dimensió de l'inconscient era una mica més complexa i que aquest diàleg entre conscient i inconscient era en realitat com una espècie de decisió interna que teníem les persones i que acabava derivant en tota una sèrie de patologies psíquiques, Jung era psiquiatre, tota una sèrie de patologies psíquiques i que, de fet, hi havia una manera d'aconseguir reunir aquestes dues polaritats que vivien dins de cada un de nosaltres. La manera que ell va veure en què es podien reunir aquestes dues polaritats era a través del símbol. Sabeu, o m'heu sentit dir que l'astrologia és un llenguatge simbòlic. M'heu sentit dir aquesta paraula. Llavors, potser la primera cosa que hauríem de parlar és què és exactament un símbol, no? Nosaltres, al nostre dia a dia, el llenguatge que fem servir és un llenguatge concret, és un llenguatge fet de signes, concretament, no? És a dir, l'objectiu del llenguatge, del català, del castellà, és igual, del llenguatge, del codi que fa servir l'ordinador, és evitar la confusió, és a dir, evitar, de fet, la polisèmia, de tal manera que si jo dic cadira, tothom entengui el mateix quan jo dic cadira. En el cas del símbol, però, el llenguatge es comença a complicar una mica. És a dir, de fet, el símbol és un llenguatge que vol incloure la polisèmia i, de fet, és un llenguatge que el que ens permet és, a través d'una imatge, evocar tota una sèrie de significats, uns dels quals són explícits i uns altres que són implícits. És a dir, imagineu-vos per un moment que vosaltres entreu a un museu i veieu un quadre on hi ha una serp. Si vosaltres veieu això, totes estaríem d'acord que en aquell quadre hi surt una serp. Això és el llenguatge ordinari, el que fem servir habitualment. Però, si ens hi apropem des del llenguatge simbòlic, la serp ens està evocant molta més informació, la majoria de la qual està allotjada en l'espai del nostre inconscient. Per exemple, si jo us dic serp, què us apareix en la ment? Podeu obrir micros, eh? No tingueu por de parlar. No hi ha, de fet, el símbol, el bo del símbol és que no acostuma a haver-hi respostes incorrectes. Farmàcia per al logo i, Molt bé, i perill, també. molt bé, perfecte. Ets la Bèlia? Sí. Vale. Fixeu-vos, ella ha dit farmàcia. De fet, a la farmàcia es fa servir el símbol de la serp perquè la serp és un símbol alquímic, concretament, de transformació i de canvi. És el símbol de lo químic, és a dir, quan nosaltres, la farmàcia, es barregen elements, allà es dona un procés de transformació i el resultat d'allò és diferent del que, diguem-ne, carregaven les parts per separat. A més, la serp, és a dir, per què hem triat a l'hora de parlar d'un procés de transformació o fins i tot de regeneració, per què hem agafat el símbol de la serp o per què l'humà per parlar de regeneració ha pensat en la serp? Perquè la serp, de manera natural en el medi, és un reptil que muda la pell. Haureu vist també moltes vegades, per exemple, vaig penjar fa un temps una story que em va semblar preciosa, que es veia una mantis religiosa mutant de pell. Sabeu que els aràcnids també muten de pell, les aranyes i això. Llavors, era molt curiós veure com la mantis anava caminant i descansava sobre una branqueta. Tenia més o menys aquesta forma i començava a convulsionar. De cop se li obria el cap i a poc anava sortint la mantis nova. Quan sortia la mantis nova, quan havia començat era així i quan acabava era així. És a dir, tota aquesta mantis estava compresa dins de l'espai d'aquesta mantis petita. Vale? Llavors, quan parlem de... Tot això us ho explico perquè entengueu que quan parlem de símbols, del que estem parlant és d'una imatge que, tot i que podem descriure-la d'entrada en paraules i totes estarem d'acord amb un nivell d'aquesta imatge, hi ha tota una altra sèrie de significats, com la Bèlia ha dit, perill. Nosaltres, les que estem aquí reunides, segurament hem nascut en una societat catòlica.
La serp, dins del nostre imaginari col·lectiu, arrossega tota una sèrie de coses vinculades amb el pecat primigeni. Fixa't que la Bèlia ha dit perill. En moltes civilitzacions de l'Amazones, la serp és un animal no de perill, sinó de poder, necessària. El verí de la serp és necessari per generar medicines, per generar estats alterats de consciència que ens ajuden a obrir la percepció. És a dir, en cada cultura el símbol també carrega significats diferents. Llavors, quan nosaltres ens apropem a l'astrologia des de lo simbòlic, ens apropem a l'astrologia tradicional europea, que és la nostra. Això vol dir que l'astrologia vèdica o la xinesa o la de Filipines no és vàlida? Això vol dir que hi ha astrologies més correctes que d'altres? No. Si enteneu que és un llenguatge simbòlic que obeeix a una manera que tenim d'entendre el món com a societat, totes les astrologies són vàlides en el context en què han nascut. De fet, per una persona que ha nascut a l'Índia, l'astrologia vèdica, que és la hindú, la tradicional hindú, segurament li encaixa més que l'astrologia tradicional europea, perquè obeeix més al seu imaginari. Llavors això em porta a entrar en una altra cosa que va descobrir Jung molt interessant i que afecta la manera en com ens hem d'apropar a la carta natal, que és que pel simple fet de néixer dins d'una societat concreta, tot i que Freud deia que nosaltres naixíem amb una psique verge, Jung va començar a apuntar que naixíem ja amb una sèrie d'informacions simbòliques que venien precisament de la societat en què naixíem i a la qual pertanyíem. Llavors, totes les persones naixem amb una memòria que forma part del que ell va anomenar l'inconscient col·lectiu. És una memòria que compartim ja no només nosaltres a nivell de dona, blanca, catalana, etc., sinó que aquesta memòria col·lectiva es va ampliant a nivell universal, de tal manera que nosaltres, com a dones blanques catalanes, tenim una determinada, diguem-ne, memòria, però a la vegada formem part d'una memòria encara més àmplia, que és la memòria col·lectiva de la humanitat. Jung va començar a fer una cosa molt interessant, que és que va començar a indagar en tot el que era tradició folclòrica a nivell mitològic i va començar a veure que, independentment de les cultures, fins i tot cultures que havien viscut molt aïllades en contacte amb la resta del territori, totes tenien com una sèrie de personatges en la seva mitologia que coincidien. Totes tenien personatges que feien referència a reis, personatges o déus que feien referència a mares universals, pares universals, vells amb ve baixa, universals i savis, nens, és a dir, hi havia, més enllà d'algú que apareixia a nivell directe en la societat, hi havia doncs, un personatge que era el guerrer, un altre personatge que era el bruixot, és a dir, era com si totes les societats ens acabéssim organitzant, generant una sèrie d'imatges, antropomorfitzant aquesta memòria col·lectiva i convertint-la en la manera en com enteníem el món que ens envoltava. Llavors, quan nosaltres parlem de llenguatge astrològic i parlem d'arquetips i de planetes, del que estem parlant és del nostre imaginari col·lectiu simbòlic com a europees, que descansa especialment en la mitologia grega i romana. Quan nosaltres llegim els mites grecs i romans, del que estem parlant és d'una sèrie de qualitats que són inherents a l'ésser humà, a totes les cultures, però els mites grecs i llatins el que ens estan parlant és d'especialment quina forma han agafat aquestes qualitats, com les hem, fixeu-vos la paraula que diré ara, antropomorfitzat per poder-les entendre millor. Llavors, quan nosaltres, per exemple, parlem de Venus i agafem la mitologia de Venus, la deessa de la bellesa, la deessa de l'amor, etc., quan nosaltres anem a mirar Venus a la carta d'algú, el que estem veient és específicament aquesta persona de quina manera està entenent aquesta imatge arquetípica col·lectiva. Quan parlem de Venus, volem mirar Venus per veure com entén l'amor. En realitat, el que està fent aquella persona és, a l'hora de tenir una experiència d'amor,
fa servir aquesta qualitat que ja ve carregada d'una sèrie de memòries i que d'alguna manera ja està, és com un patró que ja està, diguem-ne, 50% definit. Sí? Quan sentireu a parlar sovint i veureu per les xarxes, no? Aquest tipus de titulars de si tienes Venus en Virgo, eres una recatada, no? Aquest tipus de titulars que sentireu, no? Sol en Leo, te gusta llamar la atención. Bueno, aquest tipus de coses no són res més que no l'energia arquetípica de Venus o del Sol a Leo, sinó la memòria, per tant, que limita d'entrada aquesta qualitat, la memòria que en un moment donat la majoria de persones estan fent servir per experimentar i treure al món aquesta qualitat arquetípica. Per què diem en psicologia analítica junguiana i la manera en com apropem l'astrologia a l'escola que no podem veure una carta natal i predir? Precisament perquè aquestes energies arquetípiques, us heu d'imaginar aquestes memòries com una imatge pixelada. Quan tens davant una imatge pixelada, veus ombres, veus colors, depèn de com et poses, pots començar a dibuixar una forma, però la imatge pixelada, nosaltres naixem amb aquesta imatge pixelada i és a través, ara sí, de la nostra experiència individual, del que anem vivint, del nostre històric, del que anem sentint i ens va educant inconscientment, que nosaltres, a poc, aquesta imatge pixelada li anem donant una forma concreta. Aquest cop sí, individual. Llavors, és molt important, quan us apropeu a una lectura de carta natal des de la psicologia analítica junguiana, entendre que si una persona té Venus a Verge i us ve i us diu que és pudorosa i que li costa treure's la roba, tancar aquella lectura dient, clar, perquè tens Venus a Virgo i per tant ets pudorosa, primer, no serveix de res, és zero útil per a aquella persona, és un tipus de lectura determinista que no ajuda en res i és no haver entès que aquesta persona concretament, la seva imatge pixelada de Venus virginiana, l'està traient al món d'aquesta manera concretament, però que aquella imatge pixelada pot sortir al món d'una infinitat de maneres increïble. Per això, quan parlem d'astrologia psicològica i la manera en com apropem les coses des de l'escola, és que pugueu entendre que quan estem davant d'una carta natal, estem davant d'algú que està fent servir uns patrons universals, però que els està fent servir des d'una dimensió del lliure albir. Per tant, que està prenent unes decisions que poden ser inconscients respecte a com treure aquella qualitat en el món. I aquí és on entra la funció de l'astròleg, que és poder-li explicar a aquella persona, especialment si ho està traient al món d'una manera que no li és favorable, com podria ser una altra manera, entenent bé quina qualitat hi ha allà darrere arquetípicament, com podria ser una altra manera que li encaixés més bé i que li anés més bé. Sí? Enteneu això que estic dient? O sigui, jo sempre dic que l'astrologia que oferim a l'escola no és per tots els públics. Vale? No és per tots els públics perquè realment entrar en aquesta dimensió, o sigui, és una dimensió de comprensió que és complexa. És molt profunda, però és complexa també. Vale? Si en algun moment no m'enteneu, pareu-me. Pareu-me perquè aquest vocabulari pot sonar molt estrany, així d'entrada i tan junt en tan poc temps, d'acord? Vale, llavors, quan parlem d'arquetips universals, del que estem parlant és d'aquests personatges allotjats en la psique. I quan mirem una carta natal, estem veient els principals arquetips que operen en la paleta de qualsevol persona. Estem veient a Mart, estem veient el Sol és l'arquetip, doncs, per exemple, del rei, del líder, sí? Mart és l'arquetip del guerrer, Venus és l'arquetip de la dona eròtica adulta sexual, la Lluna és l'arquetip de la mare, Saturn és l'arquetip del pare, no? Llavors, estem parlant d'aquestes memòries i aquests patrons que de manera individual, tot i que venen d'una dimensió col·lectiva, farem servir per experimentar la vida i fins i tot per organitzar-nos a nivell intern. Una de les coses que va captar Jung, que de fet l'altre dia a la universitat vaig trobar un article interessantíssim que havien fet des d'una universitat de física del Perú. L'article portava el títol de Jung, el primer físico cuántico.
Quan vaig llegir això, la veritat és que em vaig posar molt contenta perquè jo ja feia temps que estava redactant a la tesi, m'havia trobat que per poder explicar per què l'astrologia funcionava me n'havia d'anar a parlar de física quàntica. O sigui, explica'ls als psicòlegs així els bàsics de física quàntica. Vale? Llavors, una de les coses que va veure Jung és que en astrologia el temps i l'espai eren relatius i canviaven respecte a com estem acostumats, ara entrarem en això, però l'altra cosa que va veure i que em va semblar exageradament interessant és que va dir que aquests arquetips que conformaven la nostra psique tenien un camp vibratori. És a dir, nosaltres estàvem emanant un tipus de vibració que naixia de la naturalesa de la nostra carta, de com era aquest gran patró que ens governava, i que aquesta vibració el que feia era organitzar el nostre voltant i la nostra vida. Això que us acabo de dir ara connecta la dimensió aquesta, que també haureu sentit, que de manera tradicional s'ha connectat molt l'astrologia amb el destí, però Jung va afegir-hi una variant. Va dir, el nivell de consciència que aquesta persona tingui respecte a tots aquests arquetips pot fer variar en un moment donat el camp vibratori. Això és el mateix que dir, senyores, que vosaltres naixeu amb una carta, però no sou les mateixes de fa 10 anys. I no sereu les mateixes d'aquí 15 anys. I sempre teniu la mateixa carta. Llavors, què és el que és diferent? El que és diferent és que a mesura que va passant el temps i que anem vivint, la manera que tenim d'entendre i d'entendre'ns va canviant. I en el moment en què canvia la manera d'entendre'ns, de cop la vibració canvia i l'entorn canvia. Sí, això ho heu pogut experimentar. Per exemple, passeu un moment de crisi molt forta, passa alguna cosa dins vostre canvia i de cop l'entorn canvia també. Sí? Llavors, una de les coses també que aprendreu en aquest curs anual és el tema aquest que us comentava, que Jung va dir que el temps i l'espai eren relatius. Què volia dir això, que el temps i l'espai eren relatius? D'entrada, haver d'explicar a algú, perquè això segurament si us interesseu per l'astrologia us passarà que en algun moment ho direu i l'interlocutor que tindreu a davant us posarà cara de pòquer. No? Si no directament entra ja al trapo i es posa en plan hater, no? Això són coses de marujes, ets una crèdula, aquest tipus de coses, no? Va. Llavors, una de les lleis que vertebra la veracitat de l'astrologia és el tema aquest del canvi de concepció del que és l'espai. Habitualment, en la realitat en què vivim, estem acostumats a fragmentar. Què vol dir fragmentar? Vol dir que aquí hi ha la Núria i aquí davant meu doncs, hi ha la Lídia, hi ha una altra Núria, moltes Núries veig, hi ha una altra Núria, hi ha una Roser, hi ha una Marta, som elements diferents i ens percebem com elements diferents i el més important, separats. Habitualment, Jung el que va descobrir és que l'única manera que es podia entendre com és que una persona, quan naixia en un moment donat, la configuració macrocòsmica coincidia amb aquesta organització microcòsmica, l'organització interna, era perquè no hi podia haver separació entre aquestes dues coses. És a dir, el que va dir Jung és que nosaltres vivim en una totalitat i que qualsevol cosa que neix, que per tant comença i agafa forma en un moment donat, porta la forma de la totalitat. Sí? Podríem dir que tots aquests arquetips que fan referència als planetes entren en un diàleg permanent entre ells i tot això està creant un patró total i més gran, diguem-ne, i que qualsevol cosa que comença i arrenca en un moment donat agafa la forma d'aquest patró. Vale? Llavors, no és que això ho he sentit de vegades amb astròlegs i em poso les mans al cap, no és que quan naixem, no clar, perquè si tinc en compte la gravetat de Júpiter, quan jo neixo m'està afectant perquè no sé què, no sé quantos tal. No, no, és més simple. És el que en matemàtiques es coneix com la teoria dels fractals. Que vol dir que qualsevol cosa a petita escala que arrenca té la mateixa forma que la gran escala, perquè és tot el mateix. Sí? Vale, llavors, aquesta és la primera norma que podem fer servir per vertebrar la dimensió astrològica. Naturalment, jo us acabo d'explicar això en 2 minuts i mig,
En el curs de l'1 i el 2 de novembre estarem molta més estona i en la formació anual, de fet, això que us estic explicant és el primer mòdul. Són 5 hores de veure com es desplega això d'una manera més concreta. Vale? Llavors, l'altra dimensió important que va aportar Jung és el tema del temps, la percepció del temps. Nosaltres vivim en una societat on el temps és lineal. No? O sigui, ara són les 7:27 i fa 27 minuts eren les 7, no? I el temps és lineal i és algo que corre i que no es pot recuperar. No? Teniu totes aquesta percepció, això és el que ens han venut. No? Hi ha una dimensió de la nostra existència que, absolutament d'acord, és lineal. O sigui, naixem i morim. Comença alguna cosa i en algun moment s'acaba. Però el que Jung va dir és que hi havia una dimensió de la psique, i aquí és on entra el concepte de psicologia transpersonal, hi havia una dimensió de la psique que era la dimensió que afectava l'espiritualitat, on semblava que en la persona hi havia algo que podríem denominar-ho ànima, que era permanent i que estava més enllà de la forma física. Que aquesta ànima, un cop feta forma i encarnada, per dir-ho d'alguna manera, començava com un procés evolutiu de creixement i que aquest procés evolutiu no era lineal, sinó que era cíclic. Què vol dir això? Si algunes de vosaltres ja sabeu una mica més d'astrologia, sabeu que existeixen els trànsits. Sabeu? Coneixeu els trànsits astrològics? Els trànsits astrològics són la posició actual dels planetes en aquest moment, és a dir, el macropatró d'aquest moment, com m'afecta a mi, Núria, que tinc un patró que coincideix amb el macropatró d'un altre moment, no? És a dir, com encaixem aquestes dues coses. Perquè estem en el mateix espai, no? Hem quedat que estàvem tots en el mateix espai. Vale. Els trànsits el que ens indiquen és que els planetes es mouen de manera circular. De fet, si prestem atenció a la natura, tot funciona de manera circular. Vivim en un any on van passant les estacions, d'aquí un any tornaran les mateixes estacions. Ara bé, fixeu-vos que tot i que cada any tenim primavera, no cada any la primavera és igual. Això, senyores, és el mateix que passa amb els trànsits. Nosaltres al llarg de la vida hi haurà trànsits que els repetirem 2, 3, 40, 50, 300, 1.000 vegades, fins i tot. D'altres que els repetirem només 2 vegades, d'altres que els repetirem 4, depenent de la velocitat dels planetes. Però d'alguna manera, quan nosaltres tornem a tenir el mateix trànsit que vam tenir fa 12 anys enrere, hi ha alguna cosa del repte evolutiu que ens proposa aquest trànsit que torna a emergir. No exactament igual. Per què? Perquè ni hi ha el mateix patró exacte en aquell moment que hi havia fa 12 anys, ni nosaltres a nivell de consciència de la nostra carta som les mateixes. Ara bé, si vosaltres sou capaces de mirar l'històric dels vostres trànsits, podreu veure com hi ha alguna cosa de la mateixa naturalesa que torna a emergir en aquell moment. Llavors, Jung el que va dir és que el desplegament de la psique i la consciència del que som, que és l'objectiu últim de l'astrologia, és que siguem capaces d'entendre quin és, diguem-ne, el potencial i els reptes de la nostra carta i que cada vegada estiguem més a prop de poder controlar, entre cometes, això. De poder saber com som, saber qui som, saber on hi ha les friccions, saber de quin peu coixegem. Llavors, el procés evolutiu que Jung va anomenar-lo procés d'individuació, és a dir, el procés per esdevenir un individu concret, és un procés cíclic i no lineal. De fet, fins i tot això ho podreu... O sigui, Jung va fer una imatge que és preciosa, no? Que és la imatge de l'espiral, però una espiral que cada vegada es va obrint més. Vale. Així, senyores, és com avança el procés evolutiu sempre. Fixeu-vos que quan l'espiral fa això i cada vegada es va obrint més, de fet, podríem dir que està avançant de manera lineal. Heu vist com avança el sistema solar per l'espai? Heu vist aquesta imatge que ha estat o sigui, últimament la veig molt, no sé si perquè segueixo perfils d'astrologia, però últimament apareix molt, no? Sempre ens havien donat l'enció com de sol estàtic i els planetes al voltant movent-se, no? Però no, resulta que el sol alhora s'està movent, no? Llavors és com el sol es mou i els planetes van fent així.
Ho heu vist? Vale, doncs nosaltres funcionem de la mateixa manera. Sí, de fet, una de les primeres coses que aprendreu si feu el curs aquest anual d'interpretació de cartes és que la mateixa disposició del sistema solar, el mateix material amb el que estan constituïts els planetes, ja ens parla de qualitativament el que representa aquell planeta. És a dir, hi ha una sincronicitat, aquesta és una paraula molt junguiana, hi ha una sincronicitat entre com estan fets els planetes, com es comporten dins del sistema solar i psíquicament el que representen aquests planetes. Sí, això és una d'aquestes coses meravelloses que quan te n'adones et queden els ulls així esbatanats. Sí? Vale, perfecte. Teniu alguna pregunta fins aquí? No? Vale, molt bé. Sou alumnes excel·lents. Vale, llavors, us emplaço, encara us dono una volta més d'espiral, vale? Entrem en una volta més d'espiral. Quan nosaltres mirem una carta natal i ens disposem a interpretar una carta natal, hem d'entendre que tot aquell potencial que arrossegava el macropatró d'aquell moment i que descansa dins d'aquella persona, a mesura que aquella persona vagi creixent, anirà familiaritzant-se més amb part d'aquest potencial i rebutjant tota una altra dimensió d'aquest potencial. Tota la dimensió de la nostra psique, del nostre potencial rebutjada, s'allotjarà en la part inconscient de la psique, és a dir, formarà part del que som, però no som conscients que som. La part inconscient Jung la va anomenar l'ombra, perquè aquesta part estarà igualment intentant operar i emergir, perquè pel fet de ser una part negada és com si intentéssim autoamputar-nos. I la nostra psique, en la seva immensa salut, està tota l'estona intentant fer emergir aquesta part perquè la puguem portar a la consciència i fer-nos la nostra, realment. Sí? Llavors, si heu investigat una mica l'obra de Carl Jung, Jung treballava molt amb els somnis. Heu sentit això? Per què treballava amb els somnis? Perquè és precisament quan estem dormint que la dimensió conscient, el que sí que sabem que som, està descansant i és quan de cop tota la part de l'ombra i de l'inconscient pot emergir per intentar trobar un espai d'experiència per a la persona. No? Us haurà que esteu somiant i us lleveu suades, us lleveu espantades, accelerades, no? Fixeu-vos que habitualment l'experiència del somni acostuma a ser més aviat traumàtica, més que no pas un espai còmode i tal, no? O sigui, ens en acostumem a recordar dels somnis com més estranys són, com més tortuosos són, etc etc. Llavors, una de les coses que se'n va donar Jung, i per això treballava amb el llenguatge simbòlic, és que quan nosaltres somiem, aquests somnis que d'entrada, quan els pensem en la vigília, diem, però quin sentit, o sigui, què és això que estava somiant? No té cap sentit, això, no? Els somnis i la dimensió de l'inconscient es desplega des de l'energia arquetípica. Per tant, es desplega des del llenguatge simbòlic. Llavors, Jung el que feia era preguntar-los als seus pacients, ell treballava amb persones amb malalties mentals severes, els hi preguntava als seus pacients què havien somiat i intentava recuperar de la narrativa dels somnis símbols per llavors poder-li traslladar a la persona des del llenguatge conscient què és el que es podia estar movent en la dimensió de l'inconscient. Sí? És molt útil que, si algunes de vosaltres somieu especialment, és molt útil que escriviu els somnis, si tingueu allò al costat del telèfon, no? Una llibreteta i que escriu els somnis. Jo tinc el mòbil i faig àudios de WhatsApp. Després, quan al dematí els obro, no entenc res del que estic dient. Però faig àudios de WhatsApp perquè si no escriure em desvella massa, ¿vale? Però fins i tot l'estat aquest de trance, que estàs mig adormit, i aquest estat de just quan us esteu despertant, que encara no us acabeu de despertar del tot, que encara sembla que estigueu pseudosomiant, aquest moment és un moment ideal
per digerir i pensar en coses, perquè sou prou conscients per dirigir la ment cap a algun lloc, però a la vegada esteu prou a prop encara de l'activitat que ha tingut l'inconscient. De fet, hi ha moltes tècniques de mnemotècnia que aconsella a la gent estudiar quan els agafa son, just en aquest moment. Sí, perquè sembla que és un moment que la informació entra en totes les dimensions de la psique, la conscient i la inconscient. Sí? Val. Llavors, part del que nosaltres anem a mirar quan mirem una carta natal i part del que hem d'aprendre a esbrinar com a astròlegs és quina part de tot allò que estem veient allà la persona s'hi ha identificat i està en la dimensió del conscient, és a dir, sap que és allò, i quina part no controla i no identifica com a pròpies. Això que us acabo de dir ara és part del per què normalment quan es fan aquestes cartes per escrit online de paga'm 50 euros i t'envio la carta escrita, no? Això que també ho hauré vist moltes vegades, perquè sovint hi ha interpretacions d'aquestes que no funcionen. Bueno, d'entrada perquè acostumen a ser interpretacions super simplistes que no tenen en compte la totalitat de la carta. O sigui, nosaltres quan mirem la carta veiem un tot allà. Però habitualment moltes consultes astrològiques, si us han fet interpretacions, són com fragmentades. Us parlen de Venus a Virgo, us parlen del Sol no sé què, us parlen de la Lluna tal, però no us fan una lectura total de la carta. Sí? Llavors, sovint aquestes interpretacions així, tant les fragmentades com les que fan per escrit, sovint us poden dir alguna cosa i vosaltres reaccioneu com doncs això jo no sé, no m'hi sento, jo no sóc així. Vale? Quan passa això, podria ser que l'astròleg estigués fent una mala interpretació, però habitualment això és un dels primers significadors de que hi ha segurament aquella dimensió de la carta del que és aquella persona amb la que no s'hi ha identificat. Llavors, Jung anava a treballar especialment amb aquestes parts i feia servir les cartes dels seus pacients per veure de quina manera aquells mapes simbòlics arquetípics es desplegaven dins de la psique d'aquella persona. Sí? Sí, ho enteneu, tot això que estic explicant? Perfecte. Molt bé. Vale, doncs no sé si aviam, hem parlat d'arquetips, hem parlat de conscient inconscient, inconscient col·lectiu, identificació, ombra. Sí, no sé si hi ha alguna de vosaltres que vulgui que aprofundeixi en alguna cosa o que li hagi quedat així alguna cosa en el tinter. O sigui, és molt important, noies, que quan us apropeu a l'astrologia, us pugueu apropar a l'astrologia des de la plasticitat que ofereix un llenguatge simbòlic i no des de la literalitat, que és el que habitualment passa. Sí, tota la dimensió de predicció de l'astrologia ve pel fet de dir, ai, tens aquest planeta aquí, et passarà això. O no. Sí? Vale. O sigui, si heu entès bé què és això de l'energia arquetípica, si una persona ve amb una determinada posició i us explica que li està passant no sé què i que fot 35 anys que li passa això, no cal ser evident per pensar que o canvia la manera d'entendre aquell arquetip o allò seguirà passant. És a dir, podem predir que allò seguirà passant, però no perquè de manera literal i inamovible allò hagi de passar, sinó perquè fins que aquella persona no canviï la manera d'entendre aquell arquetip, allò seguirà passant d'aquella manera. Sí, enteneu el joc aquí? Llavors, la carta no limita a nivell d'esdeveniments. El que som nosaltres mateixos estem limitant l'expressió de tot el que podem arribar a ser. Sí? I llavors, encara en un nivell ja més, diguem-ne, avançat o més complex, una de les coses que va veure Jung és que si jo sóc tota la carta, si jo vibro amb tot el que hi ha a la meva carta, però hi ha una dimensió de la meva carta amb la que jo no m'identifico, jo segueixo vibrant així, tot i que jo no jugui directament aquella qualitat, jo segueixo vibrant amb aquella qualitat i llavors el que passa fora és que la vida, l'entorn, em porta precisament allò que està allotjat en la meva dimensió de l'inconscient.
És a dir, jo acabo experimentant, tant si m'agrada com si no, el que hi ha en la meva dimensió d'inconscient, en la part de la carta que no m'identifico, però a través dels altres, a través de contextos, és a dir, la vida m'ho porta. Llavors, hi ha una dimensió, hi ha una part d'aquest concepte de destí que neix precisament d'entendre que si hi ha unes parts de la meva carta amb les que jo no m'identifico, la vida m'ho portarà per destí. Ara, això és inamovible? No. Això anirà passant així fins que jo sigui capaç d'entendre que allò que m'arriba sóc jo. I aquí torna a entrar novament el concepte aquest de la sincronicitat i una cosa que haureu sentit en astrologia, allò de com es arriba es abajo, com es dentro es fuera, perquè no hi ha arriba i abajo i dentro i fuera. Sí? És tot el mateix. Vale? Imagineu-vos, no sé, una persona que té el sol a peixos, la lluna a cranc i Neptú a l'ascendent. Doncs podem imaginar que d'entrada és una persona que fàcilment es troba còmoda amb una dimensió que connecta molt amb l'emocionalitat, amb la proximitat amb els altres. També, com que hi ha tanta aigua, podem imaginar que és una persona especialment poruga, una persona que necessita trobar-se a prop, no? Sentir-se com a prop emocionalment parlant de la gent que l'envolta, etc etc. I resulta que té un Mart a Àries. I us ve a consulta i us diu és que tothom s'aprofita de mi perquè vaig molt de bona fe, és que em costa molt posar límits, és que no m'agraden gens els conflictes, és que sempre que n'hi ha m'escaquejo, etc etc. Vosaltres podeu veure, primer, que Mart està en ombra, aquest arquetip que és molt fort en el cas d'aquesta persona, perquè Mart a Àries està domiciliat, és molt fort en aquesta persona, està en ombra, i llavors, a més, us explica que tot el dia tothom la crida, que tot el dia tothom s'enfada amb ella, que tot... I per què tot el dia, sempre que hi ha algú conflictiu a l'oficina, m'acaba cridant a mi? Doncs veiem la carta i veiem que té un Mart a Àries a l'ombra, allotjat a l'inconscient, amb el qual no s'està identificant, però que com que forma part d'ella, igualment està vibrant. I per tant la realitat li està portant aquesta energia. Sí? No és que ella s'hagi de comportar de manera agressiva, confrontativa i generant conflicte allà on va. No es tracta d'això, perquè aquest Mart a Àries haurà d'acoplar-se, això és el que us deia abans de la lectura holística, aquest Mart a Àries s'acoplarà a un sol a peixos, una lluna cranc i un Neptú a l'ascendent. S'ha d'acoplar amb altres parts de la carta. Per tant, no sortirà igual un Mart a Àries d'una persona que té molta energia d'aigua que un Mart a Àries d'una persona que té el Sol, Venus i Júpiter a Sagitari. Hi ha molt més foc, és més fàcil que aquest Mart surti desbocat, per dir-ho així. Sí? Veieu el joc d'equilibris? Llavors, amb la psicologia analítica junguiana també el que fem és mirar la carta de manera holística, perquè entenem que allà hi ha la totalitat i que no podem separar les parts. Fem la lectura separada perquè cada una de les parts fa referència a una qualitat, però aquestes qualitats estan en interacció permanent. No existeix un sistema solar només amb Venus o només amb Mercuri. Sí? Fixeu-vos en la lògica de la sincronicitat amb el macro, no? O sigui, els sistemes solars són sempre tots els mateixos planetes. Per tant, no existeix un planeta sense l'altre. De fet, una de les coses que apreneu en el curs d'introducció a l'astrologia és a veure el sistema solar com una totalitat psíquica on cada planeta és una funció psíquica. No? I quina és la funció psíquica que té aquell planeta dins del sistema? Sí, és una de les coses que apreneu al llarg d'aquest curs anual. Molt bé. Vale. Doncs teniu alguna pregunta d'això que he comentat? O si voleu podem passar per la tanda de preguntes del... O sigui, us heu apuntat a aquesta... Per què us heu apuntat a aquesta xerrada? No em pensava que hi hagués tanta gent. Vaig estar a punt de no fer-la, vaig pensar, no sé si és massa específic, però veig que sou moltes. De fet, hi ha molta gent que s'ha apuntat que ja ens va dir no hi puc venir, però envieu-me el vídeo, vale? Però per què us heu apuntat a aquesta xerrada? O per què esteu interessades en el curs anual? O us interessa Jung? O... Jo particularment, de Jung coneixia poc. Qui El està que passa parlant? que... Qui està... Oh, Núria? Núria. Vale, ja et veig. Però a mi el que m'interessa molt és el del títol, allò que el que em va captar més és aquesta mescla o fusió de psicologia, astrologia,
el fet de, no? I el que tu dius que si t'interessa el tema, clar, t'apareixen moltes persones. I, bueno, i quan vull dir, m'ha semblat superinteressant, tot i que costa seguir-te, perquè realment has d'estar super mega concentrat per seguir-te. I l'única cosa que m'ha generat com dubte, que no ho has mencionat i no sé si és perquè no encaixa amb aquesta visió de l'astrologia que comentaves, és tot el tema de les cases, que també se'n parla molt. Bueno, és a dir, Perquè hem parlat de l'arquetip i no? I de l'energia que té i tot, no sé si el tema de les cases mira, també per ser a l'amont. o sigui, aviam, concretament Jung va parlar de tots els nivells, va parlar dels aspectes, dels signes, dels planetes, de les cases, va parlar de tot això. Però per mi el més important, i el nivell que estem ara, perquè clar, entrar a parlar de les cases, o sigui, és entrar en astrologia, és a dir, teoria astrològica més concreta, no? O sigui, les cases, la matriu de cases, seria el moment en què aquesta energia arquetípica aterra. O sigui, la matriu de cases la creem just en el moment de naixement. Es comença a construir des de l'ascendent. No? Llavors, quan es crea la matriu de cases, el que fem és aquesta energia arquetípica, aquests planetes, situar-los en un lloc més concret. A la casa 3, en un escenari. La matriu de cases ens marca escenaris vitals. No? Doncs aquests arquetips es situen en un lloc més concret on a la persona li serà més fàcil constel·lar aquella àrea de la vida a través d'aquell arquetip. Vindria a ser això. Sí? De tota manera, potser, Núria, tu sí, no sé quin nivell tens d'astrologia, però potser t'interessa el curs aquest de cap de setmana, d'introducció. Allà parlem de cases, o sigui, ho aterrem d'una manera més concreta, ¿vale? Però, o sigui, m'interessa més la part aquesta de... O sigui, Jung coneixies coses o no? No, per això és No coneixia res. totalment de zero. Has dit una cosa molt interessant, el tema aquest de la sobreexposició d'informació a la que esteu sotmeses. O sigui, hi ha una part d'això que és una bona notícia, perquè l'astrologia està per moments revifant, però a la vegada és un risc enorme perquè segurament la majoria de persones que reben aquesta informació no tenen els bàsics. Llavors, moltes vegades jo em trobo gent que són com coladors, és a dir, bueno, coladors foradats, o sigui, que passa tot per allà, passa tot. No es filtra res, però perquè no hi ha criteri encara per filtrar. Per això, de fet, la idea d'aquest curs d'introducció, el de cap de setmana, era com poder parlar d'aquests bàsics perquè sigueu capaces de filtrar en un moment donat la informació que us arriba. I, naturalment, l'objectiu de la formació anual que comença al gener és poder-vos apropar als signes, les cases, els planetes i els aspectes, que són les eines bàsiques que construeixen una carta natal, des d'aquesta visió junguiana i realment psicològica. I dic realment psicològica perquè moltes vegades es fa servir la paraula astrologia psicològica, quan en realitat el que s'està fent és com una espècie de descripció, com una mica de pantomima caracterològica. Això també m'ho he trobat. És a dir, gent que diu faig astrologia psicològica i en realitat fan descripció caracterològica, no? Això que us deia abans, eres Leo, te gusta llamar la atención, te gusta... Això és shit, noies, és shit. És shit i està ple d'això. El que passa és que molts astròlegs es troben amb el repte de com apropo el llenguatge. Veieu que és algo complex. Vale? Llavors, com apropo el llenguatge d'una manera simple perquè arribi a tots els públics? I potser aquest és l'error. Potser aquest és l'error, no? Que en el moment en què el volem apropar a tots els públics l'hem de simplificar tant que perd la profunditat. Sí. M'explico? Gràcies per la pregunta. No, de fet, ara estava pensant que quan a la biblioteca, per exemple, en temes anglesos, surt més aviat a dintre de ciències ocultes, no? Per tant, quan la posem a disposició del gran públic, potser hem d'entrar primer a poc i...
Sí, Hem sí. d'entrar a donar-li... Penseu que l'astrologia no ha gaudit de marc acadèmic perquè quan les facultats de psicologia van agafar la línia freudiana i com que Freud havia condemnat tant a Jung, o sigui, a Jung no saben on posar-lo. De vegades l'ensenyen a filosofia. Tinc un amic que va estudiar psicologia i li deien que Jung era literatura. O sigui, bueno, l'han relegat, pobre. Això va ser part de la feina que va fer Freud perquè va quedar molt ferit. Quan Jung va començar a qüestionar-li coses, va quedar molt ferit, el va com desterrar pràcticament. O sigui, va ser una història d'amor trencada, traumàtica. I Jung diu que és la història de desamor més bèstia que ha tingut mai, no? I Jung deia això respecte a la relació que tenia amb Freud, era el seu mestre. Llavors, sí, està completament desterrat de tot arreu. O sigui, fins i tot, ara, per exemple, a la universitat, el meu tutor, la persona que m'està conduint la tesi, està picant pedra perquè la biblioteca comprin l'obra completa de Jung, que ni la tenen, l'obra completa. Uau. Clar, llavors hi ha alguna aquí, hi ha una resistència col·lectiva encara, perquè, clar, quin repte ens trobem quan entrem en el llenguatge astrològic? Simbòlic, que el símbol és plàstic. I fa molt temps que des de la universitat el coneixement s'ha volgut entronitzar des de lo tècnic, des de lo concret, des de lo exacte, des de lo que és replicable exactament així. Llavors, el problema és que el símbol no es presta a això, però és la pròpia naturalesa del símbol, no està pensat per això. Sí? Clar, és voler explicar alguna cosa des d'un idioma diferent, no? Directament, no? Perquè al final el símbol el que comporta... Al final, sí, és voler explicar... O sigui, aviam, Jung va dir l'home és un animal simbòlic. Per tant, és com ens estem relacionant amb la vida des de símbols i personatges simbòlics, aquests arquetips, ens estem relacionant amb la vida des d'aquí i no entenem el que és un llenguatge simbòlic. Per tant, hem d'aprendre del símbol perquè al final ens estem movent a través d'això. Sí? Per això és tan important, part del que inclou la formació d'astrologia de l'escola és tota una part de, també, això ja més de cara al... És a dir, aquest curs d'introducció i aquest curs anual que comença al gener per aprendre a interpretar cartes natals és el primer any, si després volguéssiu continuar, d'una formació que són 3 anys, que és ja per esdevenir, diguem-ne, astròleg professional. Llavors, el segon any de la formació, una de les coses que fem és entrar més profundament en lo mitològic. Comencem a entrar a analitzar mites. Sí, analitzem les narratives mitològiques per veure de quina manera se'ns estan presentant aquests arquetips. I això és una feina que Jung va fer de manera molt curosa i que és importantíssim fer. Si us interessa l'astrologia i si us interessa l'astrologia psicològica realment profunda, si esteu satisfetes amb la dimensió aquesta caracterològica que jo deia fa un moment, doncs ja està bé, no és... O sigui, si us agrada l'astrologia així més aquesta que trobeu per les xarxes, més simple, i ara no ho dic per menys tenir-la, però si realment amb aquesta astrologia us trobeu còmodes, sí que és veritat que a l'escola no us en sentiríeu, perquè aquí és com que li donem 3 voltes més a això. I anem com a lo més essencial d'això i a lo que és realment més important i a lo que en el transcurs evolutiu de lo que és la història de l'astrologia hi ha una sèrie de coses que s'han perdut. O sigui, Jung el que va fer és recuperar llenguatges simbòlics, no només l'astrologia, el tarot, l'I Ching, va anar recuperant tots els llenguatges simbòlics de les diverses cultures i va dir, al tanto senyors, que això que hem relegat té molt de coneixement. El que passa és que no ens hi hem apropat de la manera correcta, perquè ens hi hem apropat dient que això pot predir, que tal, no van per aquí els tiros. Llavors ell el que va fer va ser com fer reflotar aquests llenguatges i donar-los una aproximació nova, que és la que rebeu de l'escola quan feu la formació aquesta anual. No sé si teniu... Sí, Sí, jo? hola Maria. Bones. Perdona, abans que s'acabi el temps. Mira, jo és que m'ha Pateixis, agradat sí. molt la teva visió i jo tenia un dubte perquè sí que m'interessa apuntar-me en aquest curs. El que passa que jo ja porto bastants anys estudiant astrologia psicològica en una escola en concret, penso que no cal dir noms, que era una visió diferent a la teva, no? Llavors, clar, la meva pregunta i el que jo dubto és
a mi em fa por també que si es comença des del bàsic, potser el primer any em sigui poc, no? O potser m'avorreixi sense menys tenir, però per altra banda és veritat que si li dones aquest enfoc tan diferent no? a el que m'he trobat fins ara, que així és, doncs... Mira, no et faré dir noms d'escoles, vale? Només et diré, si has estudiat a Casa 11, No. vale, doncs qualsevol altra escola no et sentiràs desubicada. Vale. De les que jo conec, que segurament deu ser una escola com és estrangera? No, és d'aquí, Bueno, em puc dir el nom, Cosmograma. Vale, sí, no, vine. I clar, a més a Hasta aquí puedes distància... leer, això ho penjarem al YouTube. Vale. No, això que, bueno, no vull criticar res, penso que he pres molt, el que passa des d'una altra visió i també és el tema de la distància, no? Necessito alguna que sigui presencial. Llavors tinc moltes ganes d'això. Clar, penseu que una de les coses també que jo vaig tenir clar quan vaig muntar l'escola des del primer moment és que hi havia una part de l'aprenentatge astrològic que si precisament estem parlant de que l'espai estem, no? O sigui, que tots que hi vivim en una totalitat i que estem ressonant permanentment amb tots els patrons de tota la gent que està al nostre voltant, era molt important que hi hagués un contacte directe entre les alumnes i amb mi també. O sigui, el primer any de formació l'imparteixo jo íntegrament. Llavors, em tindreu a mi de professora durant tot l'any. Un cop al mes, el dissabte al matí, quan ens trobem i fem la classe, doncs tindreu el d'allò. I hi ha molta gent, Maria, que ve d'altres escoles. O sigui, penseu que l'escola va obrir fa un parell d'anys, ara a partir del gener ja serà el tercer any, diguem-ne. Per tant, portem 2 grups ja que han estat de 40 persones, o sigui, a 40 tanquem. A 40 no assumim més de 40 alumnes. Llavors, han començat 2 grups de 40 alumnes. I n'hi ha moltes d'aquestes 40 alumnes que han estudiat a altres escoles, però penseu que el nivell de profunditat és un altre. De fet, si vens ja amb tot un background, doncs se't pot facilitar aquesta profunditat perquè ja hi ha algunes coses que sonen, que no són tan noves, no? El que passa és que segurament la manera de presentar-te-les t'obligarà a desprogramar coses. Això és el que segurament et passarà. Per tant, no pateixis perquè això mateix que acabes de dir tu ho dec haver sentit com a mínim 15 vegades en els 2 últims anys. Com a mínim 15 vegades. I cap d'aquestes alumnes ha dit me estoy aburriendo. Penseu que teniu 400 pàgines de punts escrits. O sigui, tota la formació la teniu escrita i redactada perquè no us hagueu ni de preocupar de prendre punts si no voleu. És a dir, tot el que explicarem a classe està escrit, però no escrit esquemàtic, està redactat. O sigui, és com un llibre. M'he dedicat a escriure un llibre, o sigui, jo ja li vaig dir al meu director de tesi, jo ja he fet 2 tesis, jo porto 2 tesis ja. No? Els apunts de primer any, els apunts de segon any, i ara faré la tercera tesi, que estan els apunts de tercer any. Però és un feix de punts enorme, allà ho teniu tot explicat, i ho teniu explicat des d'aquesta dimensió que us estic dient ara. O sigui, penseu que els planetes, els planetes són 3 sessions. 3 sessions de 4 hores cada sessió, només per parlar dels planetes. O sigui, imagineu-vos el que fem amb cada arquetip, ens hi asseiem, parlem d'aquell arquetip, el busquem, perquè l'energia arquetípica no només està en la dimensió psíquica, està a tot arreu. En la natura, al nostre voltant, a nivell sistèmic. És a dir, quan parlem de Venus i associem Venus a la seducció, o sigui, les flors deixen anar un aroma perquè les abelles s'hi acostin. El paó mou la cua perquè la paona es deixi. O sigui, Venus apareix en totes les capes de la realitat que ens envolta. No és només una funció psíquica. Sí, enteneu el joc aquí, d'això? Llavors, tot això ho apreneu, també. Per això el nivell de profunditat és molt més aterrat. I amb els signes igual,
són 3 dies de signes, són 3 dies de signes, perquè es parla de l'energia arquetípica del signe, de què passa quan es desmadra cap a un costat, què passa, o sigui, es va parlant de com tota la forma que pot arribar a prendre aquella energia arquetípica, també perquè sigueu més ràpides en detectar patrons quan ve algú i us explica alguna cosa de la seva vida. Teniu la carta davant, pugueu anar més de pressa a trobar de quina part de la carta està parlant amb aquella experiència que està tenint. Més naturalment els conceptes junguians. Ja veuràs que la manera d'interpretar la carta és holística tota l'estona. Tota l'estona ens estem apropant des del joc d'equilibris que està generant aquella persona. No des de la definició de Sol a Sagitari, ti. No, o sigui, hi ha alguna més complet. Sí? Merci. No res. Sílvia, bona tarda. Bona tarda. Tinc una pregunta. Teresa. Vale. Pregunta. El curs d'introducció a l'astrologia moderna, vull dir, el puc veure sempre, quan vulgui? Queda gravat? No. Nosaltres, gràcies per fer aquesta pregunta. Aviam, nosaltres no som una escola en diferit. És a dir, si tu t'apuntes al curs d'introducció a l'astrologia moderna, tens un mes per visualitzar el curs. El curs es grava, és a dir, si tu l'1 i el 2 no poguessis assistir-hi, el curs quedarà gravat i tindràs un mes per mirar-te'l, vale? Però no som una escola en diferit i poso molt d'èmfasi aquí, perquè no som una escola que gravem vídeos, els pengem i després vosaltres els consulteu. Sabeu que ara es porta molt això, de formacions gravades, les pagueu, no sé què. Vale, no. Com que creiem en la sincronicitat i som coherents, treballem en temps real. Articulem discurs en temps real perquè aquest discurs vagi amb la realitat del que està passant en aquell moment. Llavors, la presencialitat és importantíssima, com us comentava, som una escola presencial, tot i que oferim formació online. Què vol dir? Que vosaltres, si per exemple, Maria, t'apuntes al curs, imagina't que visquessis a la Vall d'Aran i diguessis, no, és que clar, jo, ostres, fer 3 hores baixant a Barcelona i tornar a pujar a tal... L'opció d'online, com que som una escola que tots els materials i tot el que oferim és en català, la gent que viu a les Illes o al País Valencià i que volen fer astrologia en català i des d'aquesta aproximació puguin accedir a la classe. L'objectiu de l'online és que realment la gent que no té pla B pugui assistir a la classe. Però és un online en directe, és a dir, quan jo a les 9:30 del matí dic bon dia, comencem, a la classe hi ha no només un assistent, que és la que s'encarrega d'estar pendent de les preguntes que aneu fent i tal, sinó que hi ha una tècnica de streaming. Hi ha una noia que és tècnica, que l'únic que s'encarrega és d'estar pendent de la càmera, d'anar-me enfocant quan jo em moc, d'ara canvio el PowerPoint, a casa ella canvia el PowerPoint, o sigui, tenim allà tot un show muntat tècnic, que no és per dir-ho, però que, o sigui, ha quedat molt bé al final, ens ha costat molt, però ha quedat molt bé, però és en directe, és a dir, vosaltres esteu a casa i feu les preguntes en directe. De fet, hi ha un altaveu, jo us sento la veu quan feu preguntes. Jo és que estic al País Valencià, per això t'ho dic. Per això, Teresa, o sigui, si estàs al País Valencià, tu formaries part de l'online. Tot i això, també us... Digues. No, que m'encantaria poder fer-ho presencial. Vale. Hi ha una noia que va trucar l'altre dia, és que no... Ah, eres tu? Pot ser que fossis tu, ara que estic pensant. No, jo no. No me'n recordo. Bueno, vaig parlar amb una noia del País Valencià que també em va dir, tota aquesta gent que esteu lluny, jo el que us convido és que com que ja teniu les dates amb anterioritat de tot l'any, ja estan les dates posades de quan hi haurà classe, que almenys un parell de cops vingueu a fer la classe en directe, perquè així també veieu les companyes, em veieu a mi, jo us veig la cara, que si no em passa com l'altre dia que vaig fer una sessió amb una noia, començo a fer la sessió, al cap d'una estona li dic, tu saps astrologia? I se'm queda mirant així i em diu, sí, sóc alumna teva. I clar, jo em vaig quedar i dic, ets alumna meva? I vaig pensar, o sigui, ja en tens tantes que se't comencen a creuar. I no, resulta que era alumna d'online. Havia fet online, la formació online, i clar, jo no li havia vist la cara. Llavors, la idea és que almenys un parell de vegades pugueu venir a treure el cap, però per olorar l'ambient, no? Llavors, sí que les sessions queden gravades
un cop, per exemple, si un dia no podeu venir a classe, no podeu ni online ni presencial, cap problema, la sessió queda gravada i teniu un mes per veure-la abans de la següent classe. Perquè sí que és veritat que hi ha una dimensió del que estem fent que és acumulativa. O sigui, no volem deixar totes les gravacions com allò penjades, perquè el que acaba passant és que la gent es va despenjant. Ho sabeu, això, no? Que quan hi ha una deadline ens posem les piles, no? Doncs el que volem és que tothom estigui al mateix nivell de recepció de continguts en el mateix moment. Llavors, teniu un mes per visualitzar la gravació. Sí. Vegades que vulguin durant aquest mes, veureu. No t'he entès. Vegades, pots veure tots els cops que vulguis. Sí, pots veure-la, al llarg d'aquest mes la pots veure cada dia si vols, però bueno, són 4 hores, Vull dir, o sigui, hi ha alumnes que venen a la classe, s'estan així escoltant tota la classe i després, quan els enviem la gravació, se la tornen a mirar a casa amb l'ordinador i van apuntant coses, tenen els apunts a davant, van guixant, ara paren el vídeo, o sigui, això tal com vosaltres com us vagi millor. Però vull dir que teniu un mes per tornar-la a mirar les vegades que vulgueu i insisteixo, tot el que hem comentat a classe ho teniu escrit. No és un PowerPoint. No és que us passem un PowerPoint fragmentat. Ho teniu escrit tot, redactat. Ho teniu explicat. O sigui, de vegades ho he explicat més bé els apunts que quan ho dic a la classe. Vull dir que ho teniu molt ben redactat. No patiu. Sí, no patiu per això. Gràcies, Teresa. Vale. No sé, teniu algun dubte? Algun altre... Voleu fer algun altre... Sí, una pregunta. Ai, un home! Hola! Hola, bon vespre. En relació als mites que comentaves abans, Sí? en el curs també es treballen les estrelles, sigui a l'eclíptica o en Parens? No. Mira, hi ha una part, o sigui, la dimensió astronòmica del que farem, vaig estar un temps pensant que la inclouria, però després ho vaig descartar. Perquè em semblava més interessant, primer perquè és una part que es pot consultar, o sigui, és conceptual, es pot consultar ràpid, fent una cerca, i em semblava més interessant invertir el temps en la dimensió aquesta psicològica i de fer interpretació correcta de lo arquetípic. Llavors, el focus el vaig posar aquí. Pensa que el curs aquest anual d'interpretació és el primer any d'una formació de 3, en el sentit de que aquí anem a tractar les eines bàsiques que conformen una carta natal. No parlem d'asteroides, no parlem de punts mitjos, o sigui, hi ha coses que no parlem perquè no hi ha espai i perquè planetes, signes i aspectes i cases, això és el més cabdal i el més important. Vale? Aquest és el criteri que nosaltres fem servir. Vale. Jo volia preguntar, bueno, m'he apuntat al curs i tinc moltes ganes de començar i només de cara a preparar-nos, no sé si recomanes algun llibre abans de començar o tenim... Sí, si voleu... Mira, hi ha un llibre que m'agrada molt, no tant per la part descriptiva dels signes i tal, de fet aquesta part la trobo una miqueta fluixa, però m'agrada molt tot el com aquest astròleg s'apropa a l'astrologia i explica el que és l'astrologia. És un llibre d'Alejandro Lodi, que és un astròleg fantàstic, em sembla que és argentí. Té un llibre que es diu Astrología, Consciencia y Destino, és de l'editorial Kier. I en aquest llibre ell fa una aproximació a l'astrologia que és exactament, o sigui, perquè ell també és com hereu de Casa 11, i Casa 11 és tot junguià, hegelianià, és a dir, agafa els grans autors. Vale? Han construït el discurs al voltant dels grans autors. Simplement no ho diuen, però de lo que parlen és això. Vale? Llavors, hi ha tota aquesta part que l'Alejandro Lodi va estar treballant allà i té com aquest background i la manera d'apropar... És un home que té un Júpiter a la casa 12 magnífic i té una manera d'explicar les coses complexes que ressona molt. O sigui, com que entra d'una manera molt suau i molt fàcil.
El recomano aquest, i bueno, qualsevol llibre d'aquest astròleg, també, que d'allò. Després també teniu una bibliografia molt àmplia, primer any, amplíssima, amplíssima. Vale, molt bé. Doncs, senyores, rebreu demà o avui al vespre, sí, que vagi molt bé, les que aneu marxant, que vagi molt bé. Rebreu demà o avui al vespre un correu de la Marina, us l'enviarà des de l'escola, amb l'enllaç, amb la informació del curs anual i aquest curs d'introducció de l'1 i el 2. I si necessiteu parlar amb mi, em podeu trucar. La Marina us posarà el telèfon de l'escola. Si necessiteu parlar amb mi directament perquè us queden dubtes o ara us heu tallat aquí en l'espai col·lectiu, em podeu trucar, vale? I us atendré els dubtes que tingueu i el que necessiteu. D'acord? Molt bé. Vinga, doncs, senyores, us envio una abraçada. Moltes gràcies per tornar a ser aquí. És un plaer com sempre. La veritat és que sempre em trobo gent molt maca, estic molt contenta d'aquesta sincronicitat, de treure aquesta gent, estic molt contenta. Moltes gràcies a totes que aneu dient coses al xat. Moltes gràcies i res, ens veiem per les xarxes. O a l'escola. Gràcies, Núria. Vinga, senyores, que vagi molt bé. Adéu. Adéu. Adéu, que vagi bé.